Hola, nens i nenes, em dic Montserrat. Avui anem a treballar una activitat del llibre de segon. És la que vam fer amb daus, treballant els parells i els senars. Som-hi? Primer jugarem amb els daus. Llençarem els daus i sumarem els números que ens han sortit. 1 i 1, 2. Agafo 2 i anem a veure si es podem repartir entre tu i jo. Un per tu, un per mi. Sobre algun? No, oi? Doncs aquest número és parell. Se'l pot repartir entre dues persones i no sobre cap. En tornem a tirar els daus. 5 i 3, 8. 2, 4, 6 i 8. Un per a tu, un per mi. Un per tu, un per mi. Un per tu, un per mi, un per tu i un per mi. Sobre algun? No. Doncs el número 8 és parell. Ho proveu vosaltres? Ara anem a fer una mica més complicat. Imaginem que llencem els daus i ens toca dos números parells. El 6 i el 2 són parells. 6 més 2 fan 8. El 8 es pot repartir. Per tant, si es pot repartir entre dues persones i no sobre cap, serà parell. Sí? Ara imaginem que tornem a tirar els daus i ens toca un senar amb un altre senar. 1 més 3 fan 4. Agafaríem les 4 i repartiríem entre tu i jo. Un per tu, un per mi. Un per tu, un per mi. El 4, com veiem, és parell, no en sobra cap. És a dir, que si jo sumo dos números parells, el resultat és parell. Però si sumo dos números senars o imparells, el resultat és parell. Doncs bé, us llenço la següent incògnita perquè torno a investigar i esbrinar el resultat. Si us toca un número senar i un número parell, com serà el resultat?